Molt bona nit. En primer lloc, enhorabona a tots els guardonats i guardonades pel Premi Llibreter en les diferents categories, aquestes categories que mostren la diversitat del que és el món del llibre a casa nostra, dels diferents gèneres, de les diferents edats i també de les diferents cultures que es poden trobar a les llibreries del nostre país. Aquest ha estat un any extremadament difícil per a molta i molta gent, també per la gent del món del llibre, també per les llibreries, i per tant vull agrair-vos en nom del govern la tasca que feu, aquestes persianes obertes que serveixen per obrir les portes del món de la cultura, del món de la ficció, de la no ficció, de l'assaig, de la poesia, de la narrativa a la gent d'aquest país. En aquests mesos difícils, en els que hem tingut moments molt complicats, la literatura ens ha acompanyat. I avui el Premi Llibreter és un segell de qualitat que mostra clarament el gran compromís que té aquest país amb el món del llibre. Que per molts anys sigui així, que per molts anys tinguem una xarxa potent de llibreries en aquest país, visca el llibre i visca la llibertat.